Hola a tothom, avui sóc aquí per parlar-vos d'aquesta novel·la tan animal com és Ànimes entre les dents de Borja Duñó. Què dir-vos? Que és una obra d'aquest mateix 2024 que m'he acabat de llegir just fa uns minutets i que no m'ha deixat gens indiferent. La veritat és que a l'inici, les primeres 20 pàgines, li has de donar l'oportunitat per passar i començar a entendre tot el que vindrà en aquesta novel·la. I és que, segons l'autor, aquí es diu que s'ha inspirat i que volia crear d'una manera com una nova versió actualitzada de Rebel·lió a la Granja, però a mi m'ha semblat que s'ha distanciat molt amb les diferències que ha posat, però això sí, crec que es pot dir que això és un al·legat totalment a favor del veganisme. És una novel·la que, a partir de la història d'una noia que no sabrem el seu nom, només tindrem com un petit mote, que seria la Rínxols. A partir de la seva vida veiem com ella és com molt inadaptada, no? També a nivell social. Ella és vegana, quins conflictes té, quines situacions pot viure una persona que és vegana. A partir d'aquí entrarà en joc aquest porquet que tenim a la portada, que és una portada xulíssima, que és el Pigues, i bé, a partir d'aquí, no sé, dir que a l'últim capítol m'ha sorprès moltíssim, crec que podria ser com una part totalment diferent de la novel·la i que m'ha agradat molt perquè m'ha sorprès i certament és un llibre que et fa pensar i et fa reflexionar, no?, sobre totes les coses que mengem i sobre com es fan aquests processos. No sé, crec que és molt interessant i que no hi ha res més poderós que un llibre et faci qüestionar-te, fer-te preguntes i reflexionar. Així que, si voleu passar una bona estona amb la història de les Rínxols, sorprendre-us i descobrir una miqueta sobre el veganisme, doncs aquí ho tenim. A mi m'ha semblat super interessant per acabar l'any llegir aquest llibre. I ja està, fins aquí. No sé si l'heu llegit, si el coneixíeu, dieu-me alguna cosa per comentaris i ja està. Ànimes entre les dents. Adeu!